5 de la matinada no esperava que acabaren pels carrers de Ciutat Vella, tu davant i jo darrere, València banyada. Camals mullats, València banyada. Pel carrer de Cavallers dalt d'una bicicleta vella recorríem la distància i guardava l'equilibri fregant amb les galtes l'esquena. Camals mullats, fregant l'esquena. Parlem un dialecte. Tothom. Tothom fem servir varietats geogràfiques. A Barcelona també. El Pere Navarro ha estat el meu professor de dialectologia i el meu tutor del TFG. I em sembla que no m'equivoco si dic que és el professor més mític de filologia catalana de la URB. En fi, aquesta és la classificació de dialectes i subdialectes que ha fet ell. Primer de tot tenim dos blocs, el bloc oriental i el bloc occidental. Els dialectes del bloc occidental són el nord-occidental i el sud-occidental. És fàcil, oi? I els dialectes del bloc oriental són el nord-oriental, el sud-oriental, el balear i l'alguerès que va allà despenjat. Els subdialectes del nord-oriental són el ribagorçà, el pallarès, el lleidatà i el tortosí. Consti que aquestes línies les estic ficant molt campi qui pugui. O sigui, no busqueu fidelitat i exactitud en això perquè no n'hi ha. Els subdialectes del sud-occidental són el valencià septentrional, el valencià central i el valencià meridional. Els subdialectes del nord-oriental són el capcinès i el rossellonès. Els subdialectes del sud-oriental són el septentrional de transició, el central i el tarragoní. Els subdialectes del balear són el menorquí, el mallorquí i l'eivissenc. Poder ara us esteu plantejant com es delimiten aquests dialectes i aquests subdialectes que us he dit. O sigui, com es decideix on comencen i on acaben? Doncs es fa així. Aviam, en quins llocs s'utilitza la vocal neutra i en quins llocs no s'utilitza? En aquests llocs d'aquí sí i en aquests llocs d'aquí no. Molt bé, doncs fem una línia al mapa per marcar-ho. I on diuen jo cante o jo cantec? Per aquí. I on diuen jo canto? Doncs per aquí. I on diuen jo canto? Aquí. I on diuen jo canti? Aquí. I jo cant? Per aquí. I llavors es dibuixen totes aquestes línies per marcar les diferències. I això es fa amb tots els trets de la llengua i es mira per quins llocs hi passen més línies d'aquestes, que per si us interessa tenen un nom tècnic, es diuen isoglosses. Però això és igual, podem seguir dient-los i línies i així ens entenem tots. Semblo nou, sense cabell, però de cabell en tinc, La diferència de pronúncia divideix els parlants en dos. Així doncs, la divisió dialectal del català s'estableix en dos grans blocs, el bloc oriental i el bloc occidental. Uns pronuncien pare amb vocal neutra final, i els altres pronuncien pare amb e tancada final. Una de les diferències més importants entre els dos blocs rau en el tractament de la vocal neutra. En general, els parlants dels dialectes del bloc oriental diuen pare o casa. La A i la E en posició àtona es neutralitzen i sonen igual, mentre que els del bloc occidental pronuncien les vocals tal com s'escriuen, pare amb e o casa amb a. Aquesta és la diferència més important entre les dues grans àrees, la neutralització. Aquesta és una línia imaginària que divideix el territori en dues parts. Imaginarem que en una banda es parla el dialecte oriental i que en l'altra es parla el dialecte occidental. En una banda diuen posar, en l'altra diuen posar. En una diuen pare, en l'altra diuen pare. Però i a la línia que els separa? Quin dialecte es parla? Doncs ni una cosa ni l'altra. Just a la línia es parla xipella. El xipella és un parlar a mig camí de l'oriental i de l'occidental. Es parla tot al llarg de la línia imaginària. Entre altres característiques, tenen la particularitat de substituir la E final per una I. No diuen pare ni pare, diuen pari. Així, per exemple, el vidre és vidri, la mare és mari, i les vaques són vaquis. Cony, vaig començar a anar a estudi a l'edat de 5 anys. 5 anys perquè era l'entrada general. Ara ja hi van a 2 anys i, miri, però ens passava que érem habituats a la casa de pagès només a parlar català, I parlar català, vam anar a estudi i ens calia parlar francès. De la manera havíem de parlar francès que no en teníem ni el mestre.
perquè quan arribàvem a casa el pare i la mare ens deien, bueno, què us ha dit el mestre? Però que en sabem res, en sabem pas. No es parlava francès, tothom parlava català i català. I després ja hi havia allà en el tablado, soyez propre et parlez français. Això vol dir, sigueu nets i parleu francès. Però parlar francès, com més ens deien de parlar francès, més parlàvem català. Perquè érem habituats a parlar català. De petit ho has après i ho guardes. I encara ara hi ha molta gent que ni entenen ni parlen el català aquí a Cerdanya. A fons. Escolta'm, això com en dieu aquí? Afaitar? No, aquí se diu a fer la barba. A fer la barba? La barba, sí. Afaitar, no. En italià és rasar. Sí. En algarès és fer la barba. Tu sempre has parlat algarès? Jo sempre he parlat algarès amb els meus avis, l'ubabo, tots en casa. No havia parlat mai de sociolingüística mentre em feien la barba, però l'Àngel Maresca n'és un expert. Ens diuen que la gent jove no ho parla massa, no? És poca, molt poca. I un pessimista. Està parint, està morint. Sí, tu creus que l'algarès està pitjor ara que fa 30 anys, per exemple? Sí, molt, molt pitjor. I per què? Perché non si parla més, la famiglia. És la llengua del prova. Lo prova si identifica già parlant algarès i no parla algarès. Hem comptat com una setantena de metàtesis, així. O sigui, no diem ciutat, sinó que diem suïtat. No diem pobra, sinó que diem prova. La metàtesi vol dir que pràcticament un so canvia de lloc, canvia de posició en la mateixa paraula. Ens comprenem al 100% amb els mallorquins. Ah, sí? És més fàcil entendre't amb un mallorquí que amb un barceloní? Sí, barceloní és el més difícil de tots. Ah, sí? Jo és el que comprenc més poc de tots els catalans. Perquè parlau molt llestre. Llestre? Llestre, parlava ràpid, Ah, sí? I això és una dificultat. Vols entendre una cançó algaresa? Home, aquí, ara? A veure. Tens una guitarra a l'armari. Si veniu a barber aquí és un espectacle, Aspetta che ho prenda graziosa una romanza e ascolta la mia llamenta nel mentre tu rommi scontenta io pas la mia vita affannosa per estar tu graziosa ascolta chi ta vol bé che fins alla gent del carrer De sobte em vaig sentir en un anunci d'espaguetis. D'espaguetis a l'algarès, és clar. L'Alguer està només a 1 hora de vol de l'aeroport de Girona. Hòstia, que fotos més antigues, més xules. Mira, el pont de Sant Roc, el pont de la piscina. Déu, qué fotos, tu. Ahí fui al mercado, eso era el Hotel España, y venían en los carros, y caen los carros de allí, pero no caen en el y después feien mercat aquí. En el carrer pues jugàvem a les caniques, que es diu ara, entonces diem boletes. En cualquier puesto jugàvem al futbol, en cualquier bancal. Aquí de fotos més xules. Ahí n'hi havia un quiosco també. La plaça Correus no estava a l'edifici que hi havia, ahí muntant la fira, els autos de choque, la ola, les atraccions que n'hi havia entonces. Són molt boniques les fotos, Amb els aquells cotxes no n'hi havia. Hi havia 4 vespes i 4 Quan la lambretes. indústria va començar a anar... A Suïssa es van extingir l'any 1975. La raça és bastant més forta que la frissona, de vegades és més productora que la menorquina, i bueno, és una vaca rústica, una vaca que dura molts anys, i bueno, dona bon rendiment. Els pagesos antics, tothom estava molt content de la vaca de la reina.
Per a Miquel, la criança d'aquest bestiar és un entreteniment i la por que desaparegués la raça va impulsar l'Associació de Ramaders de Vaca de la Reina fa un parell d'anys. La gran peça i suposo que el poble deu estar agraït. Fiquem-nos una miqueta en los teus inicis, Òscar, perquè arribes a un punt, evidentment important, suposo, la teua carrera ara, però, escolta'm, això són molts de passos, no? Això és molt treball i molt d'esforç des de menut. Començava jo en l'escola del poble. Sí, com tots, gairebé tots els músics de Vinaròs, podríem dir, han començat criant-nos a l'escola de música, agafant un instrument, començant a tocar amb la banda als 12-14 anys, i, bueno, a poc, a més dels concerts de la banda, tenia una mica d'inquietud per veure què passava allò que estava sonant als concerts, no? Què estàvem tocant. Vaig començar una mica a analitzar les partitures de què estàvem tocant, de les peces que m'agradaven, i en això vaig despertar una mica una inquietud per escriure algunes obres, en 16-18 anys, vull dir, realment no sé ben bé què deguera escriure en aquell moment, no? Però sí, la idea és que ja m'agradava posar una idea musical que potser tenia al cap i que la toquessin primer uns pocs companys i finalment vaig fer una obreta per a banda i m'agradava, la veritat és que m'agradava poder escriure alguna que la gent tocava, m'agradava més o menys com sonava en aquell moment i bueno, va ser sempre una segona passió a part de la de tocar l'instrument que he anat alimentant els darrers anys. Molt bé. La tuba, en el teu cas, vas decantar-te per aquest instrument. El que suposo que al principi comença per un hobby entre cometes, tu, Òscar, ho decantes a la... Web, com va? Avui vos explicarem les mongetes. Web, com va? Com veus, aquí tenim una raça de mongeta. Aquesta, si la voleu cuinar bullida, amb un espatat, un pastanagó, li treu el cap de dalt, així, i aquí baix, que això era l'antiga flor de la mongeta. Vine i veureu la flor. Com veus, aquí hi ha la flor. Aquesta flor, si tot va bé, de cada flor sortirà una mongeta. Com veus, ara n'encetarem una. Veniu. Ara n'encetarem una. Així. Veus, això seria la mongeta. S'ha de fer més grossa, però l'hem agafat petit. Però s'ha de fer més grossa, aproximadament se fa així, més o menys. I bé, jo m'agrada molt bullida. Jo m'agrada molt la mongeta. Bé, ara anirem a veure una altra raça. A pleguistes de la plec del Caragol, jo el que desitjo és que tingueu un molt bon aplec durant els propers 2-3 dies, que mengeu força caragols, a la gormanta, a la llauna, amb arròs, a la cassola de tros, i sobretot que disfruteu d'aquesta festa que té un caire familiar de totes les edats i que gaudim dels amics i de la família, cadascú a la seva colla. L'aplec és un símbol de convivència, és un símbol de gaudir junts d'una festa, és un símbol d'anar amb els amics a menjar uns caragols, a passar uns dies divertits i sobretot fent ciutat i promocionant la... Ja m'has tirat una dels errors, Regem molt als mitjans de comunicació, massa fins i tot. Jo penso que a vegades no és rajar, sinó és opinar molt fanàticament, si se'm permet la paraula, no? És clar, tothom tira pels seus colors i potser com que l'àrbitre no té suport, doncs clar, ningú parla d'ell, no? Però, bueno, estem acostumats i també és una mica la salsa al futbol, no? Què faríem sense aquestes xerrades sobre l'arbitratge? I nosaltres que sempre parlem molt obertament i vosaltres que no podeu parlar tan obertament perquè heu de mantenir una certa distància. Sí, bueno, de fet, un dels valors principals de l'arbitratge i de l'àrbitre en general és la cautela, no? Mantenir-te una mica al marge de tot, de les polèmiques, de les entrevistes. Clar, és molt estrany veure entrevistar
o una roda de premsa d'un àrbitre, no? Estem acostumats, ens agrada perquè la nostra tasca és quedar al marge de tot i és així. Sí. Potser que el futur passi per aquí, per normalitzar-ho tot i perquè no agafi el mateix nivell de protagonisme que els futbolistes, però sí que també tingueu dret a dir ei, me poso davant d'un micro i puc parlar tranquil·lament, sense cap problema, i potser això també aproparia més la figura, no? Home, seria interessant. Ara estan Serrà, alguna roja i, bueno, el que pica. El que hi hagi. Sí, no som escrupulosos, El que s'enganxa, ens ho portem. El traiem, sí. Bueno, això el tens d'aguantar, que vingui tensat. L'he de tensar? No, sí, que estigui tensadet, perquè si et piquen, ho notes. I si et piquen, tens de pigar un tiró. A veure si hi ha sort. I quanta estona trigui? Ui! Molt. Això de la pesca hi ha que tenir paciència. Sí? Sí, molta paciència. Amb aquest paisatge és fàcil, tenir paciència, perquè estem en un lloc paradisíac. Això és per relajar-te, aquí vens a pescar per relajar-te i disfrutar, no? Aquí estem, esperant. Ai, Pep, crec que he notat alguna cosa, no? Puja. Pot ser? No sé. Tira, que no s'escapi, tira. Ai. Ai. Mira. Sí, què és això? Mira, un serrà i una roja. Mare meva! No és normal, això, per ser la primera vegada que pesques, mare meva, quina sort. A renunciar a l'acte de regidor per motius laborals. Tinc un horari fet cap a baix, diguem, i per tant me coincideix 5 hores, i si hi ha urbanisme estaríem parlant de 7 hores, entre 5 i 7 hores setmanals, que venen a ser 20 hores al mes, que en són moltes per poder compaginar en una jornada completa, i per tant, aquest és el motiu, no me'n vull anar. No me'n vull anar perquè he sigut elegit, però me'n vaig perquè no puc fer-ho tal i com m'agradaria fer-ho. M'agradaria recordar una sèrie de gent, sobretot, bàsicament, a la generació dels meus avantpassats, bàsicament els meus avantpassats polítics. Vull recordar a Manuel Menargues i a Alfonso Mateo, alcaldes republicans assassinats pel feixisme, perquè així ho vaig prometre, vaig prendre càrrec en el seu moment, tant la primera volta com la segona volta, i que també personifiquen la meva abuelita. Moltes gràcies. Una dona que he volgut molt tota la vida i és la qui ha après a no fallar i a no renunciar a una societat igualitària. Per tant, lamente que no hagi pogut veure el seu net republicà i d'esquerres i valencià de regidor, lamente. També Bé, la veritat que principalment el que representa és guanyar US Open. Després, el fet que hagi aconseguit els 4, és a més, sí que és com te puc dir, és una cosa que en la meva vida m'hagués imaginat i és pràcticament un somni fer realitat a dia d'avui, perquè ja t'he dit, quan només falta un és fàcil obsessionar-se i és fàcil que això te faci males passades i se te torni a la teva contra, no? Així que per sort ho he aconseguit i ara ja podré jugar més tranquil la que m'ha de carrera. T'has posat nerviós en el darrer joc? En els darrers 2 jocs sí, estava molt nerviós, des que he fet el segon break, que ja m'he vist en el partit pràcticament no guanyar, perquè era difícil que se m'escapés. Quan he fet el doble break m'he posat 4-1, sí que ja m'he posat molt nerviós. Després, en els darrers 3 jocs he jugat bastant malament, però per sort ja l'avantatge era suficient i jo crec que ja estava en el límit també de cansament i de cap, de tot. Sí que ha anat bé perquè els nivells han arribat bastant tard, quan ja estava tot controlat, però sí que els darrers jocs l'emoció era grossa i era difícil poder-me controlar. Xerraves amb Antoni i tot, no? Bueno. La guerra traïdora, la guerra per el poder, per poder ser més que ningú, van moure la guerra. Per què van moure la guerra? Per què? Per què la van moure la guerra? Va matar del Dragó Roig, va matar a 4 xiquets, amiguets de nosaltres. Perquè el Pau del Drac, ma filla va néixer allí, i allò hi havia un pou en Àvia, des Moro. Allí ho van tirar tot. Allí ho van tirar.
caien els bombes i esto aquelles. Però tota la gent per baix dels túnels. No sé si això acabarà en aquesta conversació, però per baix dels túnels grans i mentre bombardejaven per tota la ciutat. Mira, nena, si tu eres de la part dels bombers, tindràs que tragar, perquè ho tinc que dir. És la pura veritat. Se va passar molt mal. No és perquè siga Franco, ni l'altre, ni l'altre. És el que ho vam anar a fer. Això, per el poder, aquesta violència de matar les persones, si parleu, si voleu això, si voleu allò, parleu-ho, i si vos poseu d'acord, ho agarreu. Però bombardejar... Quan se'n va anar del Raval Roig? No me n'ha anat mai. Mai. I si Déu vol, mai repudiarem el Raval Roig. Tipus de nací un presiguer. Presiguer? Presiguer. A tota la franja presig? No, a la part de Maella en diuen presquilla. I concretament a la part de Serós, tirant a la granja d'Escarp, ja diuen auberge. Auberge. Déu-n'hi-do. Riquesa lèxica n'hi ha. Ara, una altra cosa és en quin estat es troba el català. Tu, com a músic, quina feina fas en aquest sentit? Pràcticament canta la meva llengua, sent el màxim possible fiel al territori, a la llengua que parlem així. Canto, y quan canto lo que siento y canto algo sí, siento y canto lo que sí. Perquè es parla molt el català a la franja, tu diries? Bé, tant, és que pràcticament parla tot Déu català. Hi ha molta gent que en vez de dir català, per exemple, diu que si és fragatí, l'altre que si parla en maellà, l'altre que si no sé què. Aquests fets diferencials passa el mateix que, per exemple, passa a València, en el valencià. Diuen que valencià, la llengua és un còdic. Si tu parles, per exemple, amb una persona i aquesta llengua t'entens perfectament, estàs parlant la mateixa llengua, no estàs parlant una llengua diferent. Sí, jo crec que és un pas enorme en la meva carrera per a seguir creixent, com he dit, per a seguir intentant marcar gols, créixer com a jugador, com a persona, en un entrenador ideal, un club que està il·lusionat en la meva arribada i estic desitjant ja poder estar en l'equip. Ja sé la carrera que té com a jugador, que és impecable, i ara com a entrenador, el mateix, estàs començant, però sé que és un entrenador formidable, que me va ajudar a créixer, a millorar, i estic desitjant ja poder estar en ell. Vaig descobrir el flamenc en el carrer, estant amb els amics allà al parc, al meu poble. Era la música que s'escoltava, la gent jove de la meva edat en aquell moment escoltaven flamenc, saps? Els meus amics, era el meu entorn. I jo no sé, va ser com un fletxazo, algú molt... Em va sorprendre, me golpeó, no sé explicar, em va calar a fons. Quan comences a estudiar el flamenc, des de bon principi tens clar que això requereix molt d'esforç, molt sacrifici, i sempre l'has volgut posar i li has invertit. Sí, perquè jo no vinc d'una família de músics i la manera en la que jo m'he apropat al flamenc és via l'estudi, via molta dedicació. Jo, d'alguna manera, no sé, no estava escrit que jo seria cantaora, per res del món, saps? I tot ha sigut gràcies a molta dedicació, moltes hores, molt esforç, que voler ser cantaora fos la meva prioritat. I que si se'm fica algo al cap, a muerte a por ello. Us han ajudat a arribar fins aquí. Encara recordo la cara de molts de vosaltres en la primera visita a les portes obertes, o el primer dia de classe a les jornades d'acollida, nerviosos, expectants, amb neguit. I és per això que us vull donar les gràcies per la vostra confiança en la nostra institució durant els darrers 4 anys. Sou una generació molt ben preparada, una generació compromesa i àvida de coneixements. Puc dir que esteu a punt. EUSES us ha proporcionat les eines per poder exercir les vostres professions i us ha donat els instruments necessaris perquè pugueu accedir al mercat laboral amb garanties d'èxit. Sí, i ho puc dir en la veu molt alta. Els nostres graduats tenen un índex d'inserció laboral molt alt. Mostra d'aquest fet és que molts dels nostres alumnes treballen al lloc on varen fer les pràctiques. Hola, bon dia tingui. Bon dia.
La coca de què és? De greixons o de llardons? Aquí en diem llardons, però la paraula tècnica és greixons. Ah, veus? Jo sóc més tècnic. Jo dic greixons. Jo sóc més d'Olot. Guita, Can Carbasseres. Aquí, guita les coques. Són aquestes, exacte. Home, foten goig. Això és el que venia jo a menjar de petit. Home, què vols, aquesta grossa? I tant, i tant. Mira, obert cada dia, dissabte i diumenge inclòs. Sí, però tancat dimarts i dimecres, eh? No, però excepte festius i vigílies. Sí, però bueno, o sigui, avui... Avui és obert cada dia. Cada dia, però el dimarts i el dimecres tancat. Sí, però diumenge és inclòs. Inclòs què? Mira, no ho sé. Apreta. Ara. Hola, Hola, bones, què tal? És obert, no? Sí, és obert. Sí, és obert. Sí, bueno, sí. Veníem per les coques de llardons. Molt bé. Doncs vinga, un parell de quilos. Un parell de quilos. O tres. Vale, mira, aquestes fan mig quilo cada una. Mig quilo. Jo el que em passa és que m'hauria de tastar-ho abans, Sí, doncs tastem. Perquè si no m'agrada no us la compraré pas. Esclar que no. Pot un tall ben gros, que no em quedi curt aquí ara que... Jo si m'agrada sí que en compraré. Jo també. Si m'agrada sí que en compraré. És el millor que has tastat mai. Se sent l'olor. És bona. Una mica de xocolata no tindríeu pas? Vinga. Amb xocolata això guanyarà. I saps amb què ho menja? També amb embotit. Amb embotit? En el dolç salat. Tingues una mica ratafia, també? Saps? Està una mica remullat, això. Saps quan és més bona la ratafia així, Se sent el gust del porc, lo just. Se sent lo just. És boníssima. Bon dia. Bon dia tingueu. Endavant. Bon dia. Dades de la bunda d'escurna, l'altra cara de la lluna. Y obriremos nuestra forma de evidencia en la mentira. T'estimo. Yo únicamente una valenza de escales son de plata. T'estimo. Yo soy paciente y mira, yo veterano de mi seca y T'estimo. Llevo el doble de las mentes por entonces descarga. Del metro, la nostra presó. Spray i les parets de colors. Qui observa els Mossos, bon observador. A la City és igual per on surti el sol. Sap que si aixeco el cap només hi veig pols. El barri somriu perquè no estem sols. Farem els seus pals, d'exemples són molts. Però cadascú amb el seu entorn. Xarxa d'afinitats dinamitant els ciments del món. Joventut i experiència, referents potents des de Sants fins a València. I obriré